perquè em pugueu sumar 35 més. Una forta abraçada des de Can Putades. Adeu! Bon dia, agrupament, escolta Arrel, sóc el Guillem Bautista, com esteu? Per molts anys, moltes felicitats, enhorabona, ja són 35 anys, m'han xivat, i res, només donar-vos l'enhorabona i que en siguin 35 més o els que hagin de ser. Un petonet molt fort, molta energia. Adeu! Hola, agrupament Escolta Arrels. Soc en Genís Cargol i només volia desitjar-vos un molt bon aniversari per aquests 35 anys, que en siguin molts més, i visca la gent de Cau. Salutacions. Visca. Visca. Bé, felicitats, moltes felicitats per aquests 35 anys a l'agrupament Escolta Arrels i en aquest concepte del Cau de Girona i sobretot felicitats per aquesta feina que la feu durant tants anys, que consisteix en compartir les estones de lleure amb els infants. I crec que aquesta és una contribució fonamental a la cohesió de la nostra societat i a que totes aquestes persones jovenetes doncs, es vagin formant amb bons valors de cara al futur. I això doncs, les reforçarà com a persones a elles mateixes, però sobretot també ens enfortirà a tots plegats com a societat i com a país. Gràcies de nou, felicitats i per molts anys. Hola, sóc la Núria Piques i vull felicitar a tots aquells intrèpids del Cau Arrels de Girona que feu 35 anys. Això és una barbaritat. És que n'estic segura que molts de vosaltres no havíeu nascut. Doncs bé, va, us felicito i espero que n'hi hagi 35 més i 70 i 140 i anar marxant. Molta força i ens veiem a les muntanyes. Hola, què tal? 35 anys no són res. Per tant, per molts anys, agrupament Escolta Arrels, per aquests 35 anys i, com a mínim, 35 més. Amb moltes excursions, disfrutant de la canalla i, sobretot, fent molta salut. Per molts anys. Amics i amigues de l'agrupament Escolta Arrels de Girona, vau néixer el 1991, vol dir que teniu 35 anys ja de vida i amb el vostre folar groc del sol, rosa, que l'amor sí... Ja sé que és una titularitat molt estranya, però sí, s'hi posa l'amor, el meu amor almenys segur que el teniu. Feliç aniversari.